Continuem amb més qüestions. Més per a Menorca celebra en aquests moments la segona assemblea general dels afiliats en poc més de 24 hores. A l'ordre del dia hi figura formalitzar o no una possible aliança electoral d'esquerres al Senat per a les pròximes eleccions del dia 26 de juny. La reunió dels militants de la coalició ecosobiranista ha començat a les 7 del capvespre a Es Mercadal. L'assemblea celebrada ahir migdia va acordar oferir als partits d'esquerres, especialment a Podem i a PSOE, fer una llista de consens per intentar aconseguir l'únic acte de senador per Menorca que fa 5 mesos va correspondre al PP. Es preveu que el debat s'allargui fins dimarts a l'espera de la resposta dels altres partits implicats que encara no ho han de consultar amb les seves bases. I Podem a Eivissa s'ha reunit avui a hora baixa amb el PSOE de l'Illa per escoltar la proposta socialista sobre una possible candidatura única d'esquerra al Senat. Segons fonts del PSOE, a la trobada han treballat sobre un document en el qual tenen molts punts d'acord. Per tant, veuen possibilitats d'aquesta llista conjunta. En els pròxims dies es tornaran a reunir per acabar de perfilar el document i després només faltaria l'aprovació dels òrgans dels dos partits. La intenció és crear una aliança que pugui aconseguir el senador obtingut pel PP a les passades eleccions. Y queremos seguir teniendo estas oportunidades y que ustedes vivan. I Podem i Més per Mallorca continuaran demà les negociacions per intentar confluir en una candidatura conjunta, a Més per Menorca, Esquerra Unida i altres formacions d'esquerres. La intenció és presentar una llista unitària als comicis del 26 de juny. Podem oferir a Més anar de número 4 a la candidatura, un fet que els ecosobiranistes han rebutjat perquè volen un lloc que garantitzi representació. D'altra banda, Esquerra Republicana de Mallorca ja ha anunciat que no vol confluir amb Podem ni amb Esquerra Unida. A les eleccions del 20 de desembre passat, Podem va obtenir 2 diputats.